Llegó no centenares, miles de personas. Muchos murieron por camino por las montañas. Cuando llegaban a la frontera, a la cárcel. L'objectiu prioritari de l'organització és la resistència armada contra els nazis i el salvament de jueus. Esteu aquí per entrar a l'armée jueva. Jurant, us comprometeu a fabricar documents falsos, a amagar gent, a organitzar el pas clandestí de fronteres. Van firmar un acord pel qual tots els joves que passaven es comprometien a anar a Israel i servir a la Ganà. Abans de marxar, li vaig dir, si dius algú que m'has vist, t'hi jugues la vida. Acostant-nos a la primera casa del poble, surt un alemany. Van passar bastants. Mai colla. Potser la vegada que més, 5. 3, 4, 2. I el dic, per mi eren uns héroes que anaven a combatre contra el nazisme en aquella època. I sento un que diu a l'altre, aquí descansa. Jo els havia de matar. I li vaig dir al guia que no podia continuar. Sí que pots, ja et porto jo. I em va carregar a coll. Em faria falta un altre guia. Bé, jo que escoltava la conversa vaig dir, papa, jo vindré amb vosaltres, vull venir. Dic que és formidable, formidable. No vam tenir temps de pensar, ni se'ns va acudir dir-li. Gràcies, senyor.